Let's go. Bona nit i benvinguts al Persones F, el programa sobre l'economia del futur, l'economia feta per les persones, persones felices que fan, que fomenten, que fabriquen, que fins i tot filosofen. Aquesta economia amb factor F que ja és aquí i que avui us acostem amb el nostre programa. Parlarem d'economia i treball per a persones amb discapacitat amb l'Albert Vidal, el director general de Fundació Maresme. També parlarem amb la finalista del concurs de millor perruquer d'Espanya, la propietària de Felicitas Hair, i ho parlarem amb el nostre reportatge Radar. I la proposta del dia serà sobre acadèmia i serà amb la nostra companya Anna Llàtzer. A més, tota l'actualitat més innovadora i creativa amb les nostres microcàpsules. Tot això al Persones F. Comencem! My friend fell on his right foot. Yeah! Doncs ens trobem amb l'Albert Vidal, el director general de Fundació Maresme. Albert, bona nit. Hola, bona nit. Albert, parlava d'economia, de treball per persones amb discapacitat. Parlem també de tecnologia. La tecnologia és en el món de les persones amb discapacitat i les ajuda? Sens dubte, és un gran avenç el poder utilitzar tecnologies de la informació en la discapacitat. Pensa que per moltes persones les tecnologies de la informació no deixen de ser un canal més per comunicar-se. En el món de la discapacitat, en el que moltes persones tenen justament discapacitat en la comunicació, les tecnologies de la informació són clau per poder-se comunicar amb l'entorn, per integrar-se, per tant fer una vida més normalitzada gràcies a aquestes tecnologies de la informació. Un exemple? Com les fan servir? Un exemple, doncs estan utilitzant un software Messenger visual, que no deixa de ser un instrument basat en les tecnologies de la informació, basat en pictogrames. Per tant, gent que té dificultat en la parla, gràcies a aquest Messenger visual, pot estar a la xarxa, pot comunicar-se amb altres companys, sempre basant-se en uns pictogrames amb el mouse sense la necessitat de poder parlar, per exemple. Carai, molt interessant, sorprenent si més no. Anteriorment, Albert, havies estat a CETEMS, havies treballat als teixits intel·ligents, havies estat treballant amb aquestes aplicacions tecnològiques que hem de fer servir al dia a dia. Això, finalment, ho fem servir, ho trobem a casa, aquestes tecnologies aplicades a la quotidianitat? A poc. Algunes les trobem, sé que n'hi haurà moltes, encara una mica ja lluny, el món desenvolupament en l'àmbit dels centres tecnològics, però sí que a vegades vaig pel mercat i veig aquell anorac tèrmic, veig aquella cortina lluminescent, més un tema fashion de moda, i veig coses que en els centres tecnològics s'estava estudiant i van arribant al mercat. En soc conscient que també estan encara en fase de desenvolupament molts productes d'aquests, però mica en mica sí que van apareixent al mercat productes que surten de la innovació i la recerca que es fan als centres tecnològics aquí a Catalunya. Perfecte. En què consisteix el Centre Especial de Treball? Parlem de temes de jardineria, però això s'està eixamplant, oi, Albert? Sí, el Centre Especial de Treball és una empresa que se'n diu Empresa de Treball Protegit perquè de forma majoritària treballen gent amb discapacitat. En discapacitat intel·lectual, però que en canvi tenen moltes altres capacitats. Llavors, una empresa, en el nostre cas, el Centre Especial de Treball del Maresme, que hi ha 180 persones amb discapacitats contractades i treballem en diferents àmbits. Bàsicament, hi havia jardineria i manipulats, i degut al tema de la crisi hem minvat aquestes dues activitats i ens hem hagut de reinventar emprenent noves línies d'activitat que aportessin noves feines a aquestes persones i, per tant, nous ingressos a l'activitat. Estem parlant d'una nova línia de neteja industrial i, per tant, aquests nois estan fent feines en l'àmbit de netejar pàrquings, netejar comunitats, naus industrials. Aquesta seria una nova línia que hem emprès ara fa un any. També ara fa aproximadament un any hem emprès una línia nova de recollida selectiva de residus. Per tant, aquests nois sí que no tenen cap problema en anar a fer una logística de transport, anant a les empreses, recollir el residu i fer valorització d'aquest residu. És una activitat nova que estem donant a aquestes persones. I a tall d'exemple, i com a última activitat que hem emprès, això fa mig any més o menys, hem emprès una activitat d'horta ecològica. Aquí a Cabrera, al costat de Manà d'Argentona, tenim cedit un terreny
i nois amb discapacitat estan conreant el terreny, per tant estem fent una activitat d'horta ecològica i de proximitat i amb compromís social en tant que són nois amb discapacitats que ho estan treballant. Albert, has dit que tenen discapacitats intel·lectuals, però que tenen moltes altres capacitats. La societat les coneix, aquestes capacitats? Aquestes persones amb discapacitats tenen un valor afegit i ho coneixem, ho sabem? Anem fent camí. Jo penso que no, amb el nivell que nosaltres voldríem. Pensem que fa 50 anys, era el terme de subnormals. De fet, la institució es va crear amb el nom de Patronat per a Subnormals. En aquella època, malauradament, aquestes persones quedaven una mica com amagades de la societat. El terme ja ho deia, no? Són inferiors, no són normals. Exacte. Jo penso que amb els anys, estic parlant de fa 50 anys enrere, amb els anys la inclusió a la societat va en augment, tot i així no es pot parlar d'una integració plena encara. És una de les feines que també tenim a la Fundació. S'integra donant treball a aquesta gent, però també s'integra fent altres tipus d'activitats, participant de l'activitat cultural de la ciutat, de l'activitat política, de l'activitat social. Amb això també hi estem treballant a la Fundació perquè hi hagi una integració i la societat detecti aquestes grans capacitats que tenen persones que en alguns àmbits sí que s'ha de dir estan discapacitades i per tant limitades. Vosaltres des de la Fundació Maresme treballeu perquè això sigui una realitat. Els que no som de la Fundació Maresme, el que deia, la societat, jo per exemple, què podem fer per ajudar a fer possible aquesta integració? Hi ha diferents formes d'ajudar a la integració. Des del punt de vista empresarial, que l'empresari, per exemple, no tingui por de conèixer persones amb discapacitat perquè pugui detectar les capacitats perquè aquestes persones puguin treballar a l'empresa ordinària. A nivell de ciutadà, doncs mireu, l'estiu passat van crear una flash move i van participar en uns actes en la Festa Major de Mataró i va haver-hi molta població que es va acostar a veure què fan a la Fundació Maresme, què organitza les persones que diuen que estan en discapacitat i es troben amb una agradable sorpresa, que persones amb discapacitat organitzen grans actes, en aquest cas era una flash move. I es pot ajudar també, per què no, gent que estigui involucrada en l'àmbit més social, el de participar com a voluntariat en la Fundació Maresme. Jo us diria que és conèixer, ganes de conèixer què fa la Fundació Maresme, què fan els nois amb discapacitat i fins on poden arribar aquestes persones que poden arribar molt lluny. Fantàstic, perquè els empresaris, quan els hi parleu d'aquesta opció, quina és la reacció dels empresaris a l'hora de pensar incloure aquestes persones a la seva estructura? De manera majoritària els hi fa molt de respecte. I hi ha un percentatge minoritari que accepten dur a terme, diguem-ne, una prova de que incorporar persones en el lloc de treball dins un entorn ordinari. Bé, això ho hem d'anar trencant, és qüestió que ho vagin provant, que els que ho han provat i veuen que no passa res, al contrari, que són gent molt capacitada per fer feines molt sistemàtiques, això sí, són gent discapacitat intel·lectual, per tant, no tenen una creativitat intel·lectual, però per fer feines molt sistemàtiques i automatitzades ho poden fer perfectament, que aquests empresaris que ho proven també ho vagin dient i que la resta del món econòmic i empresarial ho vagi provant i vagi incorporant aquestes persones. Per tant, normalitzar la situació i incloure aquestes persones amb discapacitats a l'economia, com una cosa natural, no? Com una cosa ben natural. És evidentment que faran un tipus de feina molt diferent del creatiu de màrqueting, el creatiu de qualsevol altre tipus de tasca que es necessiti aquesta creativitat, però segur que hi ha feines una mica més rutinàries, administració, recepcionista, en depèn en quins àmbits, doncs hi ha feines rutinàries que hi ha gent discapacitada, molt capacitada per fer aquest tipus de feina. Ens parlaves d'aquestes activitats de Festa Major de Mataró. Això formava part del projecte Santi? Què és el projecte Santi, Albert? El projecte Santi neix d'iniciatives de gent de la Fundació, per tant estem fomentant a la Fundació la intraemprenedoria, gent de dins de la casa que tingui noves idees, que les puguem tirar endavant. Doncs un grup de gent té la idea d'en Santi, que no és altra cosa que crear una icona, un dibuix, que representi la discapacitat i que amb aquesta icona puguem dur a terme diferents activitats que acosti la discapacitat a la societat. Varen començar a fer material pedagògic entorn de la figura d'en Santi, d'aquesta icona, i vàrem convocar a les escoles de Mataró en diferents elements pedagògics perquè coneguessin per apropar la diversitat de les persones i, per tant, la discapacitat en aquest cas. El moment culminant va ser amb el que vàrem organitzar en els preàmbuls de la Festa Major de Mataró, a les DIS Santes, que varen dir, DIS de discapacitat i Santes perquè estaven al marc de les Santes, i que van organitzar una tarda amb diferents jocs infantils
la Flash Move, que va ser una música ballada per 10.000 persones a la vegada, i al vespre un concert popular. Tot això, aquest dia, hi havia en Santi present en tot moment. I era una mica acostar la discapacitat, la Fundació Maresme, a les persones que atenem a la Fundació Maresme, integrar-les en un acte, en aquest cas, cultural, social, lúdic, festiu, de la ciutat de Mataró, com són les Santes. I el projecte Santi com es troba actualment? El projecte Santi es troba en continuïtat, vol dir, per tant, que, mira, ara fa una setmana, el dia 3 de desembre, va ser el Dia Internacional de la Discapacitat. En Santi va organitzar una nit de gala, un musical al Teatre Monumental, en el que diferents persones amb discapacitat feien diferents esquetxos musicals intercalats amb diferents professionals, com va ser en Josep Fadó, el Zai Ai Ai, en Pep Plaza, l'Espartac Peran, i en Santi va organitzar aquest acte també d'integració a la ciutat. Estem elaborant ja nous materials pedagògics per apropar-los a les escoles i fomentar aquesta integració i aquesta diversitat de les persones, i de ben segur ens posem fil a l'agulla ja a organitzar el Dis Santes de l'any 2014. Sempre pensant en les Santes, des de Mataró, la gent de Mataró, vaja. Molt bé, per acabar, el factor F de l'Albert Vidal, quin és aquell ingredient que hem de tenir sempre al cap per poder fer aquesta economia i aquest futur que volem millor? Generositat. El valor de la generositat, jo penso que amb aquest valor de la generositat, si tu dones, tindràs un futur feliç. Per tant, generositat. Molt bé, doncs amb aquesta generositat indubtable de l'Albert Vidal, t'agraïm que siguis aquí i que seguim totes aquestes feines d'economia social. Ens agrada molt parlar de l'economia social al Persones F. Felicitats per tot el que feu i fins ben aviat, Albert. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. El passat 20 de novembre es va celebrar la Nit de l'Emprenedor 2013, una vetllada presentada per l'actor Pep Plaza amb el patrocini de Cirsa i Moritz, i on el Tecnocampus va fer reconeixement a les empreses més ben valorades pel jurat dels Premis Creàtic. Els guanyadors van ser les empreses Sleet, Wattly i Concert, que a més del premi en metàl·lic s'instal·laran a la incubadora. La Nit de l'Emprenedor va fer un reconeixement especial a la trajectòria de Berkami, empresa de micromecenatge mundialment coneguda i que ha ocupat la incubadora d'empreses fins fa poques setmanes. També es va atorgar un reconeixement distintiu al diari Ara, l'Accessit a Winnis, un projecte de 2 estudiants del grau en mitjans audiovisuals, i per acabar, una menció especial a la companyia de base tecnològica Brainix. I ara és el torn del nostre reportatge Radar, aquell moment en què sortim de plató i anem fins a aquells punts on el factor F es fa possible. Un taller, un laboratori, un estudi d'artistes. Avui anem fins a un saló d'estètica, al Felicitas Hair, per parlar d'innovació, de dona, de creativitat i de tot aquest món de l'estètica i la bellesa creativa feta per una dona. Para nosotros Felicitas Hair es una peluquería de autor cuyo principal objetivo es la innovación, la investigación y el desarrollo. Yo tenía una tía trabajando de recepcionista en una academia de peluquería. Y un día fui a visitarla con mi madre. Entonces mientras ella y mi madre hablaban, pues yo me puse a jugar con una peluca. Ahí fue mi primer encuentro con la peluquería. Cuando viene un cliente a visitarnos, busca algo diferente. Lo que ofrecemos de diferente es que no venimos a cortar el pelo ni a hacer un color simple y normal, sino que siempre nos gusta realizar un estudio según sus necesidades. Creemos que nuestra peluquería es una peluquería de autor, una peluquería personalizada. Es un servicio VIP que realizamos en el lavacabezas, donde el cliente recibe unas experiencias de relax.
Es un servicio muy importante hoy en día porque es el momento en el que se puede relajar, puede desconectar de todos sus problemas. Es el primer momento de encuentro con el cliente antes de realizarle cualquier servicio. Un trabajo con mucho color, es un trabajo que estamos preparando para estas fiestas de Navidad, para la gente joven. Aquí nos encontramos un cabello corto, ahora se está llevando muchísimo en tendencia en cabello de chica, entonces en este caso lleva un degradado, arriba un tipo de tupé. Y este es uno de nuestros peinados estrella para esta temporada, porque el hombre cuida muchísimo su imagen, entonces ahora todo lo que son la tendencia de los gentleman es lo que ahora más nos piden. El trabajo que estoy realizando son unas ondas que está inspirado en los años 20 y 40. Algo que va a venir muy de moda y que está muy visto en las pasarelas. Aquí con Jesús lo que queremos mostrar es que la moda no solo está en el cabello. Aquí nuestro modelo está luciendo una barba de última tendencia, muy cuidada, y eso es algo que va mucho con el estilo, con la imagen. Por desgracia, aquí en España hasta ahora la peluquería no ha estado reconocida. Sin embargo, tú te vas a Inglaterra mismo, que lo tenemos aquí al lado, y ser peluquero es como ser abogado o ser arquitecto. Entonces, es una lucha en la que estamos participando muchos peluqueros artísticos en España para conseguir que nuestra profesión se dignifique, y yo creo que vamos por buen camino y lo estamos consiguiendo. Doncs tenim amb nosaltres a Felicitas Ordaz, propietària de Felicitas Hair i finalista dels Premis Figaro a la perruquera espanyola de l'any. Felicitas, bona nit. Bona nit. Ho deia bé, aquests premis són per al perruquer espanyol de l'any i vas estar allà a punt, eh? A punto. Además, piensa que estos premios es el reconocimiento más importante que tenemos aquí en España, y el haber llegado a la final, pues bueno, para mí es un premio. Fantàstic. En la situació de crisi en la que ens trobem, l'estètica es deixa de banda o no? Fíjate, yo creo que en época de crisis es cuando más se venden más lápices labiales de color rojo, porque la gente necesita estar contenta y estar animada, y aquí los peluqueros jugamos un papel muy importante, ponemos guapa y además hacemos feliz a la gente, con lo cual en época de crisis, por supuesto, como cualquier sector, nos vemos repercutidos, pero en un retraso en las visitas, pero los clientes siguen confiando en nosotros en estos tiempos. I què feu des de Felicitas Hair per no notar tant aquesta davallada de clientela o aquesta possible davallada? Mira, nosotros siempre desde Felicitas Hair hemos trabajado mucho el marketing. Yo he sido una visionaria mucho de futuro, viendo cómo trabajan salones de otros países del mundo, entonces trabajamos mucho lo que son tarjetas de fidelización al cliente, bienvenida, recomendación, de color, de weekend. Esto siempre, no solo ahora en época de crisis, lo hemos trabajado mucho. Felicitas Hair no para de participar, no pareu de participar en premis, festivals, passarel·les de moda arreu del món. Aquesta és la clau del vostre èxit? Pues mira, siempre estamos en cualquier feria a nivel mundial, sea en París o en Londres, nos vemos mucho porque creo que es muy importante, pero yo creo que la diferencia también que marcamos un poco es en la investigación, en la innovación, en el desarrollo de cualquier técnica, de cualquier producto o de cualquier cosa que pueda marcar un poco la diferencia con lo que se está haciendo hoy en día. Eso es primordial. Aquests esforços que feu, el client, la clienta, el sap apreciar? ¿Nota aquesta diferència? Muchísimo. Piensa que nosotros reivindicamos siempre que somos una peluquería de autor, y entonces eso ya marca un poco que el cliente nota una diferencia. No somos cortapelos, sino que cuando vienen al salón al cliente se le hace un estudio previo y se siente que está teniendo un trato diferente y muy personalizado, y esto hoy en día se valora muchísimo. Imagino que aquests ingredients et van fer finalista d'aquests Premis Figaro que dèiem, al perruquer espanyol o perruquera espanyola de l'any. Mira, una diferència perruquer-perruquera que faig ja expressament perquè ets la primera dona que arriba com a finalista d'aquests premis. És tancat el sector? Hi ha marginació al tema de la sexualidad? Pues mira, yo no lo he sentido nunca, creo que no lo hay en mi sector, en otros no lo sé, no los desconozco, en mi sector pues no. Lo que sí que te puedo decir que en mi sector el 85% somos mujeres, pero realmente las que nos dedicamos a lo artístico somos una minoría, se dedican más hombres, con lo cual si hay más hombres que se dedican,
pues hay más posibilidades para ellos, ¿no? Pero no creo que haya ningún tipo de discriminación, yo no lo siento así. Perfecte. I reivindiques el paper de la dona, amb la teva última col·lecció en la que barreges tecnologia, digitalització i que mostres una dona forta, emprenedora. Com ho has pensat això? Felicitas. Fíjate, en esta colección que me hablas de FH2212 es una colección que me siento como que es una autobiografía. Yo siempre me siento muy identificada con esta colección. Es más, ha habido una continuidad en los premios Fígaro que hemos presentado las mujeres guerreras, porque pienso que las mujeres somos pues luchadoras, emprendedoras y que, bueno, que siempre estamos ahí luchando por lo que queremos. Y la mujer siempre juega un papel muy importante en mis colecciones. I això ho entenen també les teves clientes quan els parles d'aquesta dona emprenedora, forta i guerrera? Les clientes diuen, doncs sí, hem d'anar per aquí? Bueno, les encanta. Yo creo que es un papel que la mujer lo lleva dentro y les encanta. A los hombres me dicen, y nosotros, y ahora les he prometido que vamos a hacer una colección de hombres para que ellos también sean guerreros. Fantàstic, aquí que n'hi hagi per tothom. Molt bé, i el factor F de Felicitas quin és? Sin lugar a dudas y con mayúsculas, constancia. Constància, molt bé. Aquesta constància i perseverància, doncs constància per tots els vostres treballs i èxits futurs. Felicitas, Ordaz, moltíssimes gràcies per seguir amb nosaltres. Espero que ens veiem ben aviat. Muchas gracias, un placer. El Departament d'Agricultura de la Generalitat cada any fa un reconeixement a les innovacions sorgides del sector primari. La celebració dels Premis a la Innovació Tecnològica Agroalimentària, PITA, que reparteix 24.000 euros entre els vencedors i alguns participants. En aquesta edició s'han reunit fins a 24 candidatures. Els guanyadors d'aquest any han estat, a la modalitat d'agroindústria, la Unió Corporativa Alimentària de Reus, a la modalitat d'empresa agrària, la Vall de Cabiscol d'Amposta i, per últim, com a jove emprenedor, la formatgeria Mar Rovira de Sora. I a cada Persones F dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia. Cada setmana d'una temàtica diferent. Innovació, ecologia, emprenedoria. Avui toca parlar d'acadèmia universitària i ho fem amb la nostra companya Anna Llàtzer, que ens parlarà de l'Innompren universitari. Correcte. Bona nit, Georgina, Anna. bona nit. Com Què tal? estem? Molt bé. Aquí a portar la proposta del dia, la proposta del programa, que com molt bé dius, les meves sempre van relacionades una mica amb el món universitari, el món acadèmic, per tant van bastant enfocats a estudiants. I l'Innompren universitari comença, bueno, el que és un curs, diríem, és un programa, un curs, sí, és un curs que es farà de febrer a abril de l'any que ve, i les inscripcions estan obertes fins al 31 de gener. Amb quins objectius? I aleshores l'objectiu clar és que tots aquells estudiants que tinguin una idea de negoci, que pot ser una idea molt embrionària encara, el curs el que fa és que et dona eines per convertir aquesta idea en un projecte realment viable, amb una proposta de valor. Que es pugui posar al mercat. Que es pugui posar al mercat, exacte. Aleshores el curs es divideix una mica en classes teòriques, en workshops, que són classes més pràctiques, en presentacions, en tutories, i el que fa és això, t'ajuda a que aquesta idea, que està molt bé tenir idees i és molt important, això a la universitat, aquí al Tecnocampus sempre els hi recordem, però tan important és tenir idees com després saber-les explicar, compartir i evolucionar. Aleshores aquest curs està totalment enfocat en això de la idea, convertir-la en una cosa tangible i sobretot que pugui ser competitiva al mercat. Anna, tu treballes al món audiovisual, però també ets professora de la Universitat del Tecnocampus. L'esperit aquest innovador, emprenedor, el tenen els estudiants, els hi costa? Tu com els veus, els teus estudiants? Jo crec que cada vegada el van tenint més. Jo crec que som molt conscients que el món, o en el moment on estem ara, l'emprenedoria està agafant moltíssima força. El nostre sector audiovisual sempre l'ha tingut, però ara és bastant transversal, i aleshores els alumnes sí que tenen un esperit, sempre més uns que els altres, però sí que tenen aquest esperit valent i de tirar endavant coses, i ho trobo molt interessant. De fet, nosaltres a la universitat ho potenciem i està molt bé que aquí al Tecnocampus pugui existir aquest tipus de curs, que al final és el que estàs dient als joves, que heu de ser valents, emprenedors, que això fa por perquè és difícil ser emprenedor, però està bé, que al final que la feina se la puguin inventar i que no s'esperin a casa que la feina arribi, perquè això sí que de feina n'hi ha i n'hi pot haver, però
has de ser bastant proactiu. Això ara mateix, sens dubte. Ho tenim claríssim. I tant. I l'Innoemprèn, quina mena de projectes tirarà endavant? De temes audiovisuals, tecnologia? Exacte. La idea també, un dels objectius que té el curs és barrejar una mica l'interdisciplinari, que sigui una mica amb gent inclús d'infermeria, de salut, del grau de cafè que fan, tecnologia, audiovisuals, és a dir, barrejar una mica. De fet, és qualsevol persona que estigui estudiant cursos dins del Tecnocampus, que són molt variats, empresarials, vull dir que a partir d'aquí qualsevol projecte serà benvingut. I és la segona edició aquest any. Aquesta és la segona edició? Sí. L'anterior tu hi vas treballar? Saps com va anar? No hi vaig treballar, però va anar bé, va anar bé. Sé que un dels alumnes va tirar endavant un projecte sobre vins, que a més va guanyar un premi i va fer aquest curs. Vull dir que al final surten coses... No, està molt bé perquè surten coses reals i tangibles, el que diem, i se'ls donen als alumnes, on els participants del curs, molt coneixement del mercat, de com rastrejar el mercat, que això és molt important, detectar nínxols de mercat, que encara existeixen, encara que sembli que estigui tot inventat, i aleshores com enfocar cap allà i com tractar-ho. Per tant, conèixer el mercat seria també una de les bases d'aquest Innoemprèn. Exacte. Molt bé, doncs Anna Llàcher, moltíssimes gràcies per aquest apunt. Innoemprèn universitari que tindrà lloc al Tecnocampus. Al Tecnocampus de febrer-abril, i les inscripcions estan fins al 31 de gener. I és obert a les festes, poden fer servir les festes per pensar idees. Exacte, aquestes festes que ara estàvem parlant, això ja ho tenim aquí, ja ho tenim a tocar. I és obert, dèiem, a totes les disciplines, eh? Sí, a totes. Fantàstic. Molt bé, doncs Anna, bones festes, moltíssimes gràcies. Igualment, Georgina, merci. Ens veiem l'any vinent. Igualment us dic a tots vosaltres gràcies per seguir el Persones F. Nosaltres fem una petita pausa de festes de Nadal. Ens tornem a veure el 2014 amb moltes més Persones F i molt més Factor F, com ja sabeu. Gràcies i bona nit. Thank you.